La Sandra Tello toca el clarinet a la Big Band sarrianenca a l'Antàrtida. Ella i els seus companys han guiat a la gent pels carrers de Sarrià en l'espectacle Feste als Balcons. De fet, ja som uns veterans perquè cada any toquem en un balcó i aquest any és el primer que fem una cercavila i la veritat és que ens fa molta il·lusió poder baixar dels balcons i acompanyar la gent balcó a balcó. 11 balcons cedits pels veïns i veïnes del barri s'han convertit durant una hora i mitja en escenaris improvisats on s'hi han fet breus actuacions de dansa, música, teatre, poesia i fins i tot d'un monòleg. Enguany, més de 70 persones s'han implicat en aquesta activitat, ideada i organitzada des de fa 6 anys per la Casa Orlandai. Tens l'artista molt a prop, el tens en un lloc diferent del que està normalment, et fixes en edificis, en balcons, en parts de l'arquitectura del barri que normalment no et fixes i és realment molt màgic perquè crec que és una proximitat que no tens quan seus en una sala de teatre o no? És, diguéssim, art de carrer. Veure com el barri s'hi volca, perquè en el fet és estar organitzat pel barri i com la gent ho disfruta, ja sigui de teatre, música, cultural, està molt bé. Aquest any hi ha hagut propostes reivindicatives en favor dels refugiats. El grup de teatre Tot Terreny ha simulat un control policial al carrer de Bona Plata. Al carrer de Clos de Sant Francesc s'ha llegit el poema de Joana Raspall, Podries. Pot ser els versos més actuals de la poeta. Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser tant, podria ser molt. Hem aprofitat aquesta festa major doncs per poder fer un poema que tingués pogués sensibilitzar a tothom, no? T'hauries criat d'una altra manera, més bona. Tots necessitem l'ajuda de tant si som d'una banda com d'una altra, no? Com cada any, aquesta ha estat una activitat on centenars de persones han omplert els carrers de Sarrià. Ni el gos s'ho ha volgut perdre.